necessàriament parlar de la denúncia que va rebre un membre de l'associació del Polvorí per part de la gent de 80. Ara ja, malauradament, l'hem de mencionar perquè tenim masses problemes amb aquesta gent. Espero que el fet de que se'l mencioni en ple comenci el camí del toc d'atenció, si més no per part del seu cap. Una denúncia absolutament arbitrària, sense identificació prèvia, a posteriori, demostrant d'alguna manera que sí que hi ha aquesta tasca d'investigació que deixa absolutament desemparat aquesta persona. I no és la primera vegada, i no és ni la segona, ni és la tercera vegada que rebem comentaris i denúncies pel carrer d'aquest tipus d'intervencions. Això se suma als problemes que van tenir el Polvorí darrerament amb el tema de l'ús de la Casa de la Vila, un altre cop, una altra intentona que no ha sortit bé. Per sort tenim unes entitats ben fortes i molt valentes i que saben plantar cara als avenços administratius en aquest sentit, i res, que tindrem una festa major un altre cop amb un Polvorí ben fort, ben patent i amb ganes de demostrar que segueixen en peu de lluita, i també una festa major organitzada per les entitats populars de cultura popular que ens fa orgulloses de viure al poble, i que, tornem a dir i sempre ho direm, s'han de no només cuidar sinó potenciar, afavorir i permetre l'ús de tot el poble, de totes les instal·lacions, per poder gaudir d'una de les festes referents de la comarca.